Moltes gràcies, senyor alcalde. La Mesa de les Corts, com bé deia, ha proposat sancionar a la portaveu de Compromís, Mònica Oltra, furtant-li un mes l'escó que la ciutadania li va donar. Per això, avui no anem a parlar ni de Mònica Oltra ni de Compromís. Avui anem a parlar de democràcia, de tarannà, de respecte a les minories i a la pluralitat. La proposta d'expulsió busca silenciar-nos perquè som contundents amb la corrupció i mostra el nerviosisme del PP. De fet, el breu informe que se li ha fet arribar a la diputada informa per part del vicepresident de la mesa, el senyor Luna, l'única persona experta en dret de la mesa, que vota en contra perquè no té cabuda a la llei. Però avui, companys i companyes, hem de situar-nos. I hem de situar-nos al costat de la democràcia o de l'autoritarisme. Avui, companys i companyes, hem de situar-nos amb els que denunciàvem la corrupció del conseller popular Rafael Blasco, condemnat a 8 anys de presó per furtar diners als xiquets del tercer món i, per cert, és indigne que pagant 200.000 euros sense tornar els diners que ha furtat, avui el senyor Blasco no hagi entrat en presó. Aquell senyor Blasco que deia sinvergüenza a la senyora Oltra per dir-li les veritats a la cara, aquell senyor Blasco al que vostès aplaudien. Avui, companys i companyes, hem de situar-nos amb les víctimes del metro o Cotino, aquell que es feia passar pel germà, aquell que anava a les cases a comprar el silenci dels familiars. I miren, sé ben bé de la misèria política que suposa que intenten comprar-te. Sé ben bé el que suposa que des de la prepotència, des del sentiment d'impunitat, se pense que tot té un preu. I en política ni tot val ni tot té un preu. El fiscal els familiars de les víctimes de l'accident del metro denuncien el govern valencià va voler comprar el seu silenci. Avui, companys i companyes, ens hem de situar amb els que denunciàvem el saqueig de les arques públiques o Cotino i les empreses de la seva família. Recorden l'acudit valencià? De quines són les 3 empreses del govern valencià? Ciegsa, Sedesa i Serroba. A mi no me fa cap gràcia si no fora perquè estem parlant dels diners dels valencians i valencianes. Avui, companys i companyes, hem de situar-nos al costat dels que denunciàvem el finançament il·legal o Cotino, aquell que sortia als papers del senyor Bárcenas. Avui, companys i companyes, Mònica Oltra representa un símbol de resistència i de lluita contra les injustícies i la corrupció. La Mesa de les Corts valencianes està deslegitimada fins i tot per els tribunals i el recorde que hi ha 5 sentències del Tribunal Constitucional al qual vostès tant s'emparen dient que vostès de forma reiterada vulneren els drets dels diputats y diputades. ¿Y saben por qué? Por haber denunciado públicamente las relaciones contractuales de las empresas familiares directos del señor Cotino, su aparición en los apuntes de la libreta del señor Bárcenas, en el caso de financiación del PP, la visita de los familiares de las víctimas del accidente del metro, así como las plusvàlues de Sedesa en la operació Cabanyal 2010. Tot allò que el PP, des del seu sentiment d'impunitat, no deixa que s'estudie. Nosaltres, avui, i qualsevol persona que hagi vist el vídeo, un vídeo que demostra el nivell polític que s'ha arribat a les Corts Valencianes, on es veu com el senyor Alejandro Fondemora maneja com una titella al senyor Cotino dient-li per baix el que ha de fer, com ha de reaccionar, i en 23 segons intenten expulsar i llevar-li la veu no només a una diputada, llevar-li la veu a tots els valencians que estem per la pluralitat, per la democràcia i en contra de la corrupció. Avui, companys i companyes, al prémer el botó es situaran al costat de la democràcia o de l'ús caciquista, partidista i arbitrari de les Corts Valencianes. Jo, avui, companys i companyes, també en soc Mònica Oltra, perquè podran arrencar totes les flors, però no tinguen cap dubte que al capdavall tornarà la primavera. Moltíssimes gràcies.